La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Els avis fan de cangur. El pare i la mare surten aquesta nit. L'avi i l'àvia es quedaran a fer de cangur. Que bé! Han vingut l'avi i l'àvia! Oh, avi! Oh, àvia! Hola, què fan aquest parell? Hola, nois! Pepa, Jordi, cap al llit, de pressa. Apa, parelleta, bona nit! Bona nit, que descanseu molt. Bona nit, mare! Bona nit, pare! Mira que bons minyons que són! I ara a dormir de seguida. Sí, mare. Que bé que es porten! Ara el pare i la mare ja se'n van. Que bé que es porten la Pepa i en Jordi! Tots dos s'han adormit de seguida que els hi ha dit la seva mare. Avui no ens portaran gaire feina. Jordi! Jordi! Estàs despert? Què és tot aquest enrenou? Vols dir que no hauríem d'anar a veure què passa a dalt? Pepa! Jordi, que esteu desperts! Ai, mare, mira'ls! Dormen com socs! Això vol dir que no eren la Pepa i en Jordi els que feien tant de soroll. Ara ja no se sent res! Ara potser sí que ja s'han adormit, doncs. Mirem una mica la televisió. Al programa de jardineria d'avui parlarem de les roses. Que bé! M'agraden molt els programes de jardineria. Les roses de jardí normalment tenen molts pètals. Per podar-les, primer s'ha d'escapçar la part superior i llavors, amb les tisores, anar tallant tots els brots vells. Hola, àvia! Pepa, Jordi, hauríeu de ser al llit vosaltres dos. Ja ho sé, però és que no tenim son. Podem mirar la televisió una estona? Ai, però poca estona, eh? A veure si us ve la son mirant la televisió. Isca! S'ha de ser un jardiner molt expert per tenir roses d'Islàndia i s'ha de vigilar, perquè en climes temperats són propenses a marcir-se. Oh, aquest programa que fan és molt avorrit. Oh, escolta, avi, podem fer aquell joc que ens tires amunt i ens agafes? Molt bé, però només ho farem una vegada. Oh! Ostres, cada dia peses més, tu. I ara li toca en Jordi. Em toca a mi! Ufa! Em penso que l'avi ja està una mica cansat. Tinc una idea. Ara podem jugar a tocar i parar. Pares! A veure si ens atrapes! Els pares ja arriben a casa. Espero que dormin, els petits. Hola, que no hi ha ningú. Ja ho crec que dormen els petits i els grans també.